O la veu s'ingressa a presó un noi de 24 anys per abordar sexualment a diverses noies a Lleida. El jove, que va ser detingut pels Mossos d'Esquadra el passat dijous 9 de gener, ha ingressat a presó després de declarar davant el jutge acusat d'un delicte d'agressió sexual amb tocaments violents i 3 delictes d'abús sexuals, tots ells comesos des de fa poc més d'un any a la capital del Segrià. La investigació es va iniciar a finals de 2018 després que diverses noies denunciessin que havien estat abordades sexualment als carrers de Lleida i fins i tot alguna al portal de casa seva. El modus operandi de l'agressor consistia en abordar les víctimes per l'esquena, els hi tapava la cara i els hi feia els tocaments. La primera agressió la va cometre al barri de Pardinyers i l'última va ser el passat desembre al barri dels Instituts, on el detingut vivia. A més, també va abordar noies a Balàfia. Els Mossos d'Esquadra no descarten noves acusacions contra el jove, ja que sospiten que podria haver comès altres delictes sexuals.